en aquests moments tan estranys i plens d'incertesa per a moltes persones, voldria parlar de la mesura que es vol implementar per seguretat sanitària amb la utilització de dades i moviments personals a través del control dels nostres mòbils. Les entitats considerem que és una arma de doble filo. Utilitzant l'argument del control de la pandèmia, volen utilitzar les nostres dades i els nostres moviments. La nostra privacitat ens l'arrabaten. On queda la llei de protecció de dades? En aquesta proposta, ningú pot garantir al 100% que una vegada acabi aquesta situació d'alarma sanitària pel Covid-19, no utilitzin les nostres dades per altres fins. Les nostres entitats sempre hem lluitant i ho continuarem fent perquè no es vulnerin els drets i un dels principals és la nostra privacitat. Dret inclòs dintre de la Declaració Universal dels Drets Humans.